I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Pere Fita, vinga va, som-hi. I just wanna be with you, oh, oh, oh. Pere Fita, 395 habitants que viuen enfilats a l'altiplà del Lluçanès. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Pere Fita! Perdona'm, una cosa important, abans de començar. Us demanem que apagueu els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. I us recordem que no està permès enregistrar total i parcialment l'espectacle ni tampoc fer fotografies. Ramon, això de les fotografies va per ells, eh? Tu pots fer les que vulguis. A més, sent qui ets, no goso dir-te que no. Amb aquest home haig de mirar de tenir-lo a favor, eh que sí? Està aclarit, això? Sí? Doncs vinga, va, comencem. Si dibuixeu un triangle entre Vic, Berga i Ripoll, al vell mig hi trobareu Pere Fita. Fa molts i molts anys, algú va decidir que just aquí valia la pena posar-hi una fita de pedra. Vull saber per què. I vull saber qui viu avui en aquest poble, que tot i ser a prop de molts llocs, sembla lluny de tot arreu. Arribo aquí a Perafita, aparco el cotxe i començo a passejar per un carrer i veig un home que està fent fotos amb una paret. Ei, bon dia. Bon dia. Esteu fent fotos aquí? Sí, una mica. Deixar constància de... Deixar constància? És una miqueta el que busco, tirant fotos. Les fotos, d'alguna manera, representen el que està passant en un moment donat, en un lloc... És veritat. És veritat. I ens ajuden, doncs, a transportar-nos en el temps. Com et dius? Ramon. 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 I tu vas pel carrer i vas fent fotos, diguéssim, amb la càmera de fotos? Bueno, jo tinc la mania de tirar-ne moltes de fotos. Moltes què vol dir? Bueno, no ho sé. Jo em llevo i si veig una cosa que m'interessa li tiro una foto. I en un dia quantes fotos pots tirar? Home, entre 50 i 100 les puc tirar. 100 fotos en un dia? És sí. Moltes fotos, eh? Sí, perquè no hi estic gaire jo a tirar fotos, no. Ei! Hola! Hola. Bon dia. Bon dia. Espera, deixem constància d'aquest moment. Ah, sí? La porta. Hola, bon dia. No, aquest senyor en Ramon vol deixar constància del que passa al poble. Tirem una foto aquí. Tirem una foto aquí amb el teu... El càmera, l'Oriol. Sí, Oriol, és per deixar-ne constància, eh? Sí, home. Està bé. Hola. Amb en Ramon m'està explicant que tira cap... Mira, ja hi torna. Ara té la sortida del cotxe. Hola. Com us dieu? Toni. Toni, el coneixeu, en Ramon? Home, sí? a tots ens té ja amb fotos. Va ser el que no es va casar? En Ramon? Ens va casar. Sí, sí, sí. En Ramon us va casar? Sí, sí. Ets un mossèn, del poble? No. Sou alcalde. Alcalde? Ah! Però... Això quasi preferia que no hagués constat un acte. Ramon, l'alcalde de Perafita. O sigui, tu fas fotos de tot el que passa en el poble... per deixar-ne constància, eh que sí? Bueno, està bé, està bé. Escolta'm, si vols tirar-ne una per deixar constància d'aquest moment... No, i el tio va i la fa. Sí, noi, sí. Fes-la. Qui l'ha fotut? Tira. Deus tenir un arxiu? Sí. En tinc diapositives, tinc paper i tinc també digital. És a dir... I la suma del total pot ser... No vulguis pas saber-ho. No vull saber-ho. I vull saber-ho. Més o menys. Home, jo crec que mig milió de fotos... Mig milió de fotos. Jo crec que sí. Tenim una xifra. No sé, jo crec que sí, eh? Mig milió de fotos? És una barbaritat, això. 500.000 fotos! Perdoneu-me, al metro de Barcelona tenen el fotomaton, aquí a Perafita teniu el fotoramon. Escolteu-me, us deixo fer la vostra. Vale. Ramon, et puc acompanyar una mica? Pots acompanyar, sí. L'alcalde, va, Marc. Bon dia, adéu. Va, avui quantes em portes de fotos, Ramon? Bueno, avui em porto 20, ara. 20?
I si vaig al·lucinar amb el 500.000 de fotos de l'alcalde, encara vaig al·lucinar més amb en Quico de Calxeco. Bé, deixem passar aquest cotxe, sí, no? Sí, deixem passar aquest cotxe. Sí? Si li vols fer alguna foto mentre es passa tu mateix. Oh, carai, quin un! Què tal? Com anem? No tan bé com tu, però... Com us dieu? Jo com us dieu? Em dic Francesc, vinc a Giro per servir-vos a tots els que Francesc, esteu aquí. Francesc! De Calxeco de Perafita, eh? En Xeco? De Calxeco, eh? De Calxeco? Sí, senyor. Doncs vaig... Mira, que fa foto. Vaig amb l'alcalde. Ja ho veig, ja el conec, ja, Ramon Casals i Costa. Sempre fa fotos, l'alcalde. Sí, però també us puc dir una cosa, i ara, aprofitant la benentesa, guardo molt a casa, no tinc el síndrome de Diògenes, però tinc un pilot de capses, allò que sembla pilotades, i, bueno, i una altra cosa que no sé què en tinc de fer de tot això, perquè algun dia penso que hi fotré foc. Aquí al mig de la plaça penjaré un cartell, faré una convocatòria i cremaré tot el que 25 anys he anat guardant, totes les festes... Els programes aquells que has guardat. Que es fan al poble... No fotis. Esqueles, enterros... Això ho has de guardar. Bandos, recordatoris, vacunar gossos... O el que és de la parròquia, si ve el bisbe, o el que... Tens documentat tot això? Sí. Ha vingut en Quico? No ha pogut venir. No, per què? Avui mateix li han fet una operació. Ui, l'han hagut d'operar. Ostres, donar-li molts records de part meva i que es recuperi. Déu-n'hi-do amb en Quico, eh? A casa seva guarda de tot aquest home, eh? Repassem. Té programes de festes, esqueles, enterros, bandos, vacunes dels gossos, visites del bisbe, no sé si té visites de gossos i vacunes del bisbe. No sé. Jo crec que si en Quico remena per casa seva, és possible que trobi els papers de Salamanca, el Sant Grial i la fórmula de la Coca-Cola. Sí. Bueno, escolta, doncs res, Xeco, m'agrada molt que apareixis aquí amb el cotxe. Si voleu que us canti alguna cançó, veniu cap a l'altre cantó. Cantar cançó, cantar una cançó. Canta, aquest home també canta. Hòstia, arrenca't. No, cal que surtis, d'aquí mateix estan. Oh, canta, sí que entré des d'aquí. Ah, sortir del cotxe. A veure, oh, carai, el look aquest... El look no l'havia vist jo. Diu, val. Que bella cosa de jornada soler, Maria serena dopo una tempesta. Per l'àrea fresca, parejant la festa, que bella cosa na jornada o sole. Mare, amb tu sole, i un bello ainé, sole mio, se enfronte a te, o sole mio, s'enfronte a te, s'enfronte a te. Quico, impressionant, eh? Has vist la gent de Perafita com t'han aplaudit? Quina bauarra, Quico. T'has de ser molt sincer. Quan et vas parar amb el cotxe, va haver-hi un moment que no entenia el que deies. Oi que costa una mica d'entendre'l a vegades? No entenia ni una paraula. Però després, qui em va deixar sense paraules va ser tu. Recupera't, Quico. Una abraçada. Em pots fotre una foto amb aquest home, per deixar una constància? Quico! Hem de mirar aquí. I llavors, allà en una plaça, veig tot de gent gran fent gimnàs. Estan fent gimnàs.
Fer l'avió? Ara faran l'avió. 4. 5. El meu braço. El meu braço? Van fer l'avió i ara fan el meu braço. El desabraço. Amunt. L'expulsada seria aquest, no? Sí, aquest és l'expulsada. O sigui, l'avió, el meu braço... Sí, sí. Perdona, com et dius? Montse, Montse. Montse, ets la... Sí, la monitora, l'amiga... Això seria les cometes, no? Les cometes. Montse, quins més hi han d'això? Hi ha molts. O anar a mirar les sabates de la veïna... Com? Mirar les sabates de la veïna. Mirar les sabates de la veïna. Clar, allò de dalt a baix. I xafar l'hamburguesa. Xafar l'hamburguesa. El de fregar vidres. Fregar vidres. I comptar cèntims. Aquest és comptar cèntims? Sí. I llavors aquest és llançar-los. Llançar-los? Així ens entenem tots. Montse, tot això t'ho inventes tu? Pues clar. On és la Montse? Hola, Montse. Com estàs? Bé? Sí. Fem l'avió, eh? Fem l'avió. El m'abraço, eh? El m'abraço. L'expulsada, eh? L'expulsada en el meu poble és una altra cosa, però bueno. Mirar la sabata de la veïna, eh? Aquest m'agrada molt. Xafar l'hamburguesa, aquest no l'acabo d'entendre. No us les donen xafades, aquí per a fi, de les hamburgueses. Puntar cèntims i llançar-los. Llançar-los. Montse, no els recolliu, els cèntims? Trobo molt estrany. Recollim-los, recollim-los, eh? Són tots meus, són tots meus. Treballes espatlles, eh? Són tots meus. Sí? Escolta, Montse, fem l'alcalde? No saps com és fer l'alcalde? Sí, senyora, fem l'alcalde, fem l'alcalde, fem l'alcalde. Treballes cames i braços. Sí, senyora. Sí, senyora. O sigui, teniu noms als exercicis. Veig que tota gent... Tot, és que així ens entenem més bé, saps? Sí, sí. Us enteneu més bé, així, sí, segur? Sí, són les meves nenes. I quina edat te tenen, les nenes? Joves, coi. De 50 a quasi ben 90. Oh. I allà al mig de les nenes vaig conèixer la Pilar. Mira, mira. Hola. Com anem? Molt bé, ja et conec, Anna, tu jove. Molt bé. Ja et conec, ja. Com es diu? Està Pilar. Pilar, sí. Molt bé, Pilar. Estàs més jove al natural. Estic més jove al natural? Sí. Oh, carai. He estat a casa teva dues vegades o tres. Ah, oh, carai. A dinar, eh? Ah, molt bé. Sí. Molt bé, molt bé. Sí, que ho fan molt bé. Bueno, això, sí. Pilar, potser hauríem de parlar-ho en un altre moment, no? Ah, bueno, bueno. Vale. Com et sembli? Bueno, jo he vingut a casa teva. Torni, eh? Per això, torni. Jo he vingut a casa teva. Torni, sí. Molt bé. Ho fan molt bé. Molt bé, passar molt bé. Clar. I un dia et vam veure a tu, perquè ho vam demanar. El tenim de veure. No li he fet cap pregunta encara, eh? Encara no li he fet cap pregunta, eh? Sí, si no, bueno. Pilar, digues, digues, què? Està bé. Bueno, doncs mira, que m'agrada molt el teu programa. Sí? El segueixo sempre, tots, quan veu anar a Rodonyà. Sí. Llavors vam veure també aquell de les monges. Uh-huh. Escolta, fantàstic. Sant Daniel, eh? Oi, no et convidaven a anar tu? No, ja. Tu t'estaves allà mirant... No li he preguntat res, eh? I les monges. El nom, li he preguntat el nom i prou, eh? Res més. Jo soc de Perafita, soc filla de Perafita. Filla de Perafita. Estimo molt el poble. Sí, no li has preguntat si era filla d'aquí, eh? Però bueno, sí. Ja ho dic jo. Ja ho dius. Ja no, i tant, tot ho dius tu. Soc nascuda i crescuda a Perafita. Sí. I la gent m'estima molt, i jo també estimo molt a la gent. Molt bé, molt bé. Ets xerradora, que sí, Pilar? Molt. Molt xerradora. Molt. Molt xerradora. Molt xerradora. Sort n'hi tinc molt. Ets xerradora? Molt. Pot ser que sigui la més xerradora d'aquí? Igual sí. Igual sí, eh? Igual sí. Però és molt simpàtica, eh? Ah, no, una cosa no treu l'altra. Sí, com es diu vostè? Jo, Carme. Carme, molt bé, Carme. Molt bona companya, eh? Anàvem d'aquí a Perafita, amb uns 600, eh, Carme? I marxàvem d'aquí, treballàvem la tarda, quarts de dues, i plegàvem a les 10. Doncs allà el treball no, eh? Cadascú la seva feina. Quan anàvem a sopar, doncs llavors sí, fèiem la... Mira, teníem mitja hora. On és la Pilar? Hola, Pilar. Hola. Et preguntaria com estàs, però és que no tinc temps. Us ho juro, jo només li vaig preguntar com es diu. I la Pilar va engegar que si estic més jove al natural, que si resulta que li agrada molt el meu programa, que si és molt xerradora, no calia que ho diguessis perquè ho vaig notar de seguida, que si s'estima molt la gent de Perafita, que si la gent de Perafita s'estima molt amb ella, això no calia dir-ho, però ho vas colar també, eh? No sé què, d'uns 600, allà al costat tenia una pobra dona que no la va deixar ni parlar, i escolta, vinga, ella, toca, perdona, Montse,
Fem la Pilar. Sí, fem la Pilar. Vinga, que vagi bé. Adéu. Guita-la. Ella ja engega una altra vegada. Ja engega, guita-la. Més al món. Ja engega. Va. Va, sí. Tenim una monitora tan maca que no n'hi ha cap més al món, que t'ajuda amb tot i per tot, i això és molt important. Sí. Alguna cosa més, Pilar, sí. O ja ho tindríem, això, ara poder, prou. No? Ara prou. Sí? Prou. Ja està, s'ha acabat. Que vagi bé, Pilar. Ja m'ho diràs, Doncs vinga. Adéu, senyores, adéu. Uf. És un ferrador de cavalls. Ei! Que puc venir? Per on? Aquí. Ferrador, no? Ferrador. Molt bé. Ostres, ferrador. Molt bé. Què tal? Com et dius? Gabriel. Gabriel. Molt de gust, Gabriel. Igualment. Ho tens tot així transportable, veig. És ambulant. Sí, sí, sí. Com una xurreria, doncs... Com una xurreria. Sí. Perdona, Gabriel, tu, si et diuen... És igual, Prats de Lluçanès, has d'anar a ferrar un cavall, agafes la furgoneta i vas fins allà... Sí. Quan és per aquí prop, sí, també ferro bastant per tot el món. I llavors sí? No m'emporto la furgoneta, sinó que... On vas a ferrar? Bueno, ferrat per tot arreu, ferrat a Bèlgica, i ferrat a Itàlia, Anglaterra... I fa uns anys que vaig cada 7 setmanes a Jordània una setmana a ferrar. Allà ferro els cavalls de la família real d'allà. Que són molt aficionats. Hòstia, tenen un ferrador de Perafita allà. Hòstia, allà baix. Perdona, Gabriel, a veure. Tu vas a Jordània, la família real de Jordània? Sí. Tu ets el ferrador oficial de cavalls? Sí, de Royal Stable, sí. De Royal Stable. Royal Stable. On és en Gabriel? Gabriel, em vas ben descol·locar, Gabriel. Amb aquelles pintes amb ulleres, grenyes i el mocador al cap, em haguessis dit que eres el president del club Harley Davidson de Lluçanès. Dic, com, tio? Sí, ara, el ferrador de la casa reial de Jordània, de Royal Stable. Montse, fem-ho, no m'ho puc creure. Hòstia, i perdona, quan tu arribes allà, tu per exemple, el rei de Jordània els coneixes? O... La princesa. El rei l'he saludat alguna vegada, però tinc tractes amb sa germana, que és la que porta més el tema dels cavalls. La veritat que em tracten molt bé. Molt bé. Són molt campatxanos, com el d'allà a Espanya, que diuen que és campatxano, el d'allà a Espanya. Estem parlant dels reis de Jordània, eh? Sí, noi. I tu arribes allà a cos de rei? És a dir... Sí, em venen a buscar allà a l'aeroport, com si fos més allà, com si fos un ministre o alguna cosa d'aquesta, un militar, em ve allà a buscar i... Amb xofer i... Sí, no passo ni controls ni... Sí. I on t'allotgen, allà? Els primers anys m'allotjava en un hotel i ara ja m'allotjo al Palau. Palau. Que és com un hotel, eh? Sí. Que tens tota una estada per tu... Sí, una habitació... Una suite d'aquestes ben parides. I que tens de tot. La suite del servei. Hi ha servei, aquestes coses. És a dir, si falta qualsevol cosa, tot el teu servei. Sí. Però em refereixo que si tu dius, hòstia, avui em vindria de gust sopar una mica de fritada de peix, per exemple. Sí, ho pots demanar-ho. I t'ho porten. I t'ho porten. Home, ets lo puto amo de Jordània. Jo m'imagino aquest arribant allà a Jordània. Ciutadans de Jordània, ja sóc aquí. I el rei Abdalà, ferrador Perafita i és aquí, Catifa vermella, vinga, salutacions, gent llepant-li els peus, plates de fruita, vinga, caviar rus, fritades de peix, tot de bailarines ballant la dansa del ventre. Tot molt campatxano, Gabriel? Per cert, ara que dic campatxano, la família reial espanyola no t'han trucat per ferrar els cavalls? No? No, calla, ells són més d'elefants, és veritat. Sí, són més d'elefants. Ara no senten res, ells. No li fa mal, això, diguéssim. No, si no has retallat massa, si no has apurat massa l'unglot, ell no sent res. Tot i que està molt calent, ell no sent res. Alguna cosa te la dos ben portant, no, Gabriel? Hòstia, sí, coses sí. Mossegades. Sí? Sí. I llavors, mentre en Gabriel ferrava un cavall, jo vaig fer un amic. Sí. De bones a primeres, per exemple, aquest potro que tens aquí darrere, que t'està ensumant. Sí?
Ell ha de veure que, tot i que ens olora com a carnívors, no ens el menjarem. Si és que, a més a més, va fent tota l'estona que sí amb el cap, eh? Veus? Bueno, doncs això vol dir que sí. Que sí, què? Que t'entén. Igual diu, pensa, sí, sí, o el Mas Ferrer se'm cardarà amb patates per sopar. Saps allò quan et trobes algú que amb una mirada ja t'ho has dit tot? Sí, sí. Algú que li diguis el que li digui sempre està d'acord? Viu bé, eh, aquest en Gabriel. Sí, sí, sí. Quina sort que ha fet a la vida, eh? Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Mira, la princesa de Jordània se'n va. Sí, sí, sí. Ah, vinga. Jo allà pensava, dels que he conegut de Perafita fins ara, aquest és el que m'hi entenc més bé. Sí, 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 sí. Ah, ja el tenim acabat, ara? Aquest peu, sí. Doncs, Gabriel, que vagi molt bé. M'agrada molt haver-te trobat aquí. Salut, tio. Merci, eh? Adéu, adéu, adéu. Soc a Perafita i, a veure, qui no ha sentit a parlar de les coques de Perafita? Els vaig a veure, aquí. Som-hi. Hola. Hola, bon dia. Coques de Perafita. Coques de Perafita. Mira-la. Mare meu, quantes... Les famoses coques de Perafita. Les famoses coques de Perafita. Com et dius? Jo, Toni. Toni, molt bé, Toni. I aquí tenim tot l'estou de coques. Has vist quin bé de Déu que hi ha? Uita, uita. Sí, sí, sí. Com veus, Pam. Ningú pot marxar sense comprar res. Per què tenen tanta fama la coca d'aquí? Està feta amb molt amor i és molt bona. Tu, Toni, ets de la que les fas, també, o no? No, jo no. Jo les que les ven. De fet, la vens ni deia. La vens amb amor? Amb amor i tant, per això en venc tantes. Per fi. Toni, has venut molta coca avui, Toni? Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Molt bé. La coca de Perafita es fa amb amor i es ven amb amor. Però a l'hora de pagar deu haver de ser amb euros, no? Amb amor no es pot pagar, eh? Montse, allà amb les coques, allà sí que compten cèntims, eh? Quines són les armes aquestes per vendre? Mira, eh? Les armes, provar-la. Si la gent la prova, segur sí. Que pica. Sí, sí, eh? Segur, eh? Ah, sí? I sóc molt xerrameca, i mira. Ets molt xerrameca. Ningú marxa sense comprar res. O sigui, com més xerrameca, més es ven. Doncs escolta'm, si mai necessiteu una dependenta, jo en conec una, és d'aquí el poble, és d'aquí el poble, eh? Que crec que us aniria molt bé. Jo crec que el client encara no hauria obert la boca, que ja l'hauria enxufat la coca. Escolta'm, aquí s'hi paren molts autocars, aquí davant. Sí. Aquí deu entrar una gentada de... No, perquè tenim dues portes i els fem... De poc a poc, perquè si no se'ns barallen. Ah, se'ns barallen? Sí, si n'hi ha molts de cop, es barallen. O sigui, que els jubilats? Oh, i tant, tenen por de quedar sense. Ah, cada persona que entra aquí, quan arriba un autocar, quantes coques pot comprar? Un parell o tres, sí, segura. Sí, perdona, un autocar de 60 places són sí. 120, 120 coques. Sí, ben bé. 120 coques ben bé. Sí. Bé. Home, marxen amb, està bé, eh? Amb un carregament de coca important. Oh, i tant, ja tenen per la mainada, per, mira, per, sí, sí, per sí. Si volen fer un no, regal. No, tenen coca per repartir a tota la família. Oh, esclar, sí, això sí. Es tracta. I amics. I amics. I amics, perquè clar, cada persona que ve aquí a comprar-ne, després això es va distribuint. Sí, sí. No ho hagués dit mai que a la gent gran li agradés tant la coca. No, no, de veritat, eh? Els jubilats es veu que per la coca perden el nord. No, no, i no només en compren per consum propi, no, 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 sinó que en compren per la família, les amistats, i llavors les distribueixen per tot el seu cercle. O sigui, Toni, aquella botiga podríem dir que és un dels centres de distribució de coca més importants de Catalunya, no? La gent d'aquí és consumidora de coca? Sí, però esclar, sí? No cada dia, perquè si no també... No fa mal, eh? No, gaire, no, no. Gaire també... És allò que ho has de saber fer en mesura. Sí, cada dia una mica i no fa mal, eh? I què és, poder a la nit més o...? A la nit el què, la coca? Sí, no. No, no. Jo treballo al matí. Ah, ja de bon dematí, ja de bon dematí, ja anem a... Bé, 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 bé. Us agrada la coca en aquest poble, eh? Vigileu, eh? Heu de vigilar amb això, eh? Bueno, més que res, heu de mirar de no passar-vos de la ratlla. Es pot provar o no, la coca? La coca, i tant. Sí? Va.
Només faltaria. Val. Em surt la Toni amb una safata de coca, tota ben tallada. A veure... I on te'n diràs? Boníssima. I dic, Toni, posa'm en mig quilo. La boníssima coca de sempre. La boníssima coca de sempre. Ho sabeu, que és bona. Ho saps, que és bona. Home, esclar, si no... Ho saps, punyetera. Toni, es nota que les coques de Perafita són fetes i venudes amb molt d'amor. Molt d'amor. If I'm a sinner, then I don't feel ashamed. Life goes on, and if I'm wrong, I guess I'll burn in flames. I després agafo el cotxe, vaig anar a fer un vol, dic a veure qui em trobo, i vaig anar a petar a Mas Vilaltella. Oh! Mira, mira quants cavalls. Veig allà tot de cavalls, dic, mira, ara acabo de tocar el tema coca, ara tocarem el tema cavall. Aneu forts aquí, Perafita, eh? Oh, mira, mira, mira. Hola! No, no, no. Hola! Oh, que macos! Oh, és una hípica, això? No, és un centre de preparació de cavalls d'esport. Centre de preparació de cavall d'esport. I no és una hípica. No és una hípica. No és una hípica. No és una hípica. Sí, he començat amb el peu. Bueno, quan veus un cavall, sí, la gent pensa que és per un lloc per poder aprendre a muntar, no? Ah. Aquí a casa, el sort que tenim, doncs que nosaltres ens podem dedicar a un esport, que és la resistència, sí, sí, al món del cavall. Com si fos un gimnàs de cavalls, en comptes de ser una cosa pública, és una cosa privada, que nosaltres ens dediquem doncs, a fer diferents preparacions de diferents cavalls per diferents clients de tot arreu del món. Els tenim aquí a Perafita, Sant Boi de Lluçanès. Ei, va, som-hi! Pam! No? Molt bé, molt bé. On és en Robert? Hola, Robert. No és una hípica, eh? No. És un centre de preparació de cavall de l'esport. Eh que sí? Seria com una mena de gimnàs de cavalls. Això mateix. Gimnàs. Mirem la ferradura de la veïna. Mirem la ferradura de la veïna. Donem la raó, donem la raó, donem la raó. Fa cervicals, eh? Donem la raó. Sant Joan a Menorca. Sant Joan a Menorca, eh? Fem Sant Joan a Menorca. Vinga. Perdó, alcalde, suposo que no n'has fet cap foto d'això, no? És que m'agradaria que no em quedés constància. I llavors en Robert em va fer una visita guiada pel gimnàs de cavalls. I ara què faran? Sí, benvinguts, passeu. Sí? Sí. Els cavalls ara mateix han anat a fer un entrenament de 25 quilòmetres i un cop arriben aquí els cavalls, doncs, bueno, els hem agafat, els hem muntat, ara es dutxaran ben dutxats. Ara dutxa? Sí. Ah, mira, dutxa. Els cavalls arriben de córrer, dutxa. Perdona, aquest està anant a la cinta... Sí. Mira, mira. Oh, oh. És una cinta de córrer? Sí, és cinta d'esport, per caminar. O sigui, està entrenant ara? Està entrenant. Aquí fan una hora i tres quarts. Seguit? Seguit. Un cavall amb una cinta de córrer. Que si aquell pobre cavall parlés, ja us asseguro jo, que diria, Quim, una hora i tres quarts em tenen aquí. Com ens hem de veure, eh? I després, en Robert em va ensenyar la nòria. Què és això? Això en diem la nòria. Són uns caminadors que aquí ajuda que el cavall doncs, té aquí la seva feina, no? Ah, clar, és a dir, això, si es van parant, els va passar... Si es paren per darrere, pum, els empeta una miqueta i poden tirar endavant. De tota manera, perdona, Robert, però més que nòria, jo crec que allò serien uns cavallitos. Cada un té el seu apartament, cada un. O sigui, tenen, això són com... Com habitacions. Habitacions? Sí, habitacions. No? Bungalows. Bungalows, que tenen el seu lloc per poder dormir, per poder menjar herba i per poder beure. Cada cavall té la seva suite, amb la seva terrasseta, la seva habitacioneta, la seva tauleta de nit. Suposo que ja li deuen deixar la revista Cavall Fort, no ho sé. Mira, Gabriel, dubto molt que la suite del Palau Reial de Jordània estigui més bé que allò. Dubto molt, eh? Aquí estem entrant ara. Això són és el... Això són les quadres on dormen els cavalls. Entro allà, una zona de chill-out, eh? I dic, a veure què serà el següent, un solàrium de cavalls. Doncs sí, senyor. Què és això? Sí. Cavalls, els cavalls... És un solàrium? És un solàrium, sí. Sí. Sí, hola, aquí. Hola, perdoneu, sí, com sí. Et dius? Ona. Ona, molt bé. La Ona i l'Eulàlia. Eulàlia, tu què li estàs fent ara? Estàs... L'estic refrescant les cames. Refrescant les cames. Un cavall allà
amb les potetes posades a dins d'una galleda amb aigua fredeta, l'Eulàlia anar-li passant gel a les potes del cavall... Perdona, Robert, si amb la família volguessin venir a passar un parell de dies allà... Tu creus que ens faries una mica de descompte? Ah, que de persones no n'accepteu. Val. Mira quina cara de... Aquest va entrenar. Mira la carona de dir, no paris. O sigui, Robert, tu allà has muntat com una mena de complex, no? Com un parc temàtic on els cavalls tenen de tot. Seria això, no? O sigui, allò vindria a ser una mena de terra hípica, no? O un poltre aventura, poder. Perafita és terra de cavalls. I també és una terra generosa, que ofereix a tot el món el millor que té. El talent, l'ofici i el fruit de la feina de la seva gent. Em pregunto quines sorpreses m'esperen encara en el següent revolt del camí. Hòstia, en Gabriel! Mira, en Gabriel! Què? El Ferrer? El papà, vas viure què? Ferrador! Hòstia, perdona, Ferrador! Ferrer ets tu. Vas viure què? Bé, sí? Vinc de donar un vol. Ah, com es diu? Montserrat. Montserrat? Montserrat, en Quim. Montserrat. Molt de gust, Montserrat. I on t'anaves? Cap a casa, ja. Hòstia, que puc acompanyar-t'hi? Sí, home. Puc pujar o no? Sí. Sí? Va. Anem. Va, foli. Vale. Va, tira. Sí. Pujo a dalt del carro, a dalt dic, l'última vegada que he parlat amb ell m'ha explicat que és el ferrador de la Casa Reial de Jordània. Dic, a veure què m'explica ara. Ja us asseguro que per res del món m'imaginava que m'explicaria el que em va explicar. Tu, i surts a passejar sovint, vella, Montserrat? Sí. Surto sempre que puc. Abans... Ara surto molt sol, per desgràcia. Abans sortíem... tota la família. Per què? Què vols dir? Perquè fa uns anys vam tindre un accident. Vam volcar... Amb el carro? Sí, vam volcar el carro. I, bueno, la meva dona va... se li va arrencar el peu. Vam estar de mala llet. Havia plogut, aquell divendres havia plogut molt i un xargall, hi havia un xargall d'aigua allà en un camí i vam ficar una roda i anàvem tots dos a davant i a càmera lenta vam volcar. Ella portava... estava embarassada. Portava la nena d'un any al coll. I per salvar la nena es va tirar i li va quedar un peu enganxat a la roda. I helicòpter, totes aquestes... Oh, sí, Gabriel, em vas deixar glaçat. Oh. O sigui, en aquell carro que jo acabava de pujar, abans molt sovint hi anàveu tota la família a passejar i ara només hi vas tu perquè vau tenir un accident que us va canviar la vida per sempre. Oi que sí? O puc conèixer la família? Sí, i tant. Som-hi. Hola. Hola, com et dius tu? Dana, molt bé, Dana. Mira, m'he trobat aquest home. L'hem trobat aquí. Aquí baix. Ha tornat sa. Sí. Hola, Bruna. Ha tornat sa. Sí. Hòstia. Ja t'ho deia, sempre. És que m'acaba d'explicar el que et va passar. Sí. I ara acabes de dir, ha tornat sa. Sí, sempre pateixo quan marxa. Quan marxes pateixo? Home, clar, no m'estranya. Sí. Sí. Fa res si ens sentem. Ai, no, coi, sí? I clar, sí, Dana. Em costa molt estar. Oh. A veure, la Dana... Dana. Hola, Dana. Hola. Hola. I tu? Bruna. La Bruna. Molt bé. Anna, en Gabriel m'ha dit, diu... va ser molt valenta. Molt. Sí. Ara sí, ara ho miro, no?, després ja de quasi 7 anys. I sí. Clar, però no, però és que estaves embarassada d'ella... Sí. És que clar, és que m'ho vull imaginar. Embarassada jo... de la Dana i la Bruna un anyet. I la Bruna, clar, més les dues de cap per avall, amb el carro arrossegant i jo tot. Jo vaig quedar mig quilòmetre més avall, perquè era embaixada, per això. I clar, jo cridava i ella no em contestava. I jo pensava, l'Anna s'haurà salvat, però la Bruna estarà morta, perquè allò tan petit, una mainada d'un any, allò tan petit... I no em contestava, jo em va quedar el carro sobre, jo no podia sortir, i només feia que cridar, fins... Potser, a mi se'm va fer etern, igual va passar, que sé, un minut només, però fins que no em va dir... Estem bé, després vaig dir...
Ella va marxar amb un helicòpter cap al Taulí, a Sabadell, i jo vaig marxar amb una ambulància amb la Bruna cap a Vic, i només demanava la nena, i la nena, i la nena, fins que em va vindre la pediatra i em va dir, diu, la nena, diu, no té res, diu, només aquí les cames i els braços, diu, devia haver-hi grava a terra, i ha quedat com tot marcada. Quan me la van portar, dic, amb la pediatra me la porta i dic, fixa't què són, dic, són les mans de la seva mare, que les va apretar tan fort que li va quedar el braç morat i la cama morada, va fer una pilota amb ella, va fer com una lleona al protegir el seu cadell, era l'única cosa que tenia. Vull dir que va ser una passada. Clar, llavors arribes a l'hospital i tota l'operació i estàs allà engraçada i molt mal, perquè m'han clavat tots uns ferros i em feia molt mal. Esclar, m'han dit, estar embarassada no et podem donar res. I llavors em van dir, tens més operacions, tens 3 dies per decidir si vols avortar, no? Perquè en casos així, res, vam haver de decidir per telèfon. Jo estava ingressat a Vic, jo. Ja estava ingressat a Vic. I... Perdó, vau decidir per telèfon si de tirar endavant? Sí. Ho vaig tirar jo, al final. Sí, perquè jo li deia que avortés. Vaig deixar estar totes les veus i... Jo li deia, dic, és que no et poden donar ni un ibuprofè i portes aquí una parabòlica aquí al peu muntada que... Sí, estic molt orgullosa de no haver avortat, evidentment, no? Només ara que ja la tens, això. La millor decisió que he pres a la meva vida. La millor, la millor, la millor. Vull dir que el dolor físic el pots superar... Aquesta mongeta no la tindríem ara. Eh? I vete-la. Eh? Anna, ets molt valenta, eh? Molt. Mira, sovint intentem explicar coses que són molt difícils d'explicar, en paraules. Què és l'amor de mare? Amor de mare, Anna, és el que vas fer tu. És fer tot el possible per salvar les teves filles. La que tenia un anyet i la que el portaves a la panxa. Amor de mare és la història que ens heu explicat. I elles dues, com han viscut aquesta història? Perquè, clar, ara m'ho expliqueu a mi, però jo crec que ho heu explicat a molta gent. No gaire. Quan les... No? No et pensis. No, si ho demanen a vegades. O... Tu te'n recordes de l'accident? No te'n recordes, eh? Clar, ella tenia un anyet. El que sí, elles, sempre que demanen un desig, quin desig demaneu? Què demanes de desig? Que no tinguis mal al peu. Fins i tot quan bufa... Que la mama no tingui mal. Sempre demanem. Dic, demanem altres desitjos, home. Bruna, Dana, us l'estimeu molt a la mare, eh? De totes les coses que podríeu desitjar, sempre demaneu que la mare no li faci mal al peu. Anna, això és amor de filles. Després de conèixer la història d'aquesta família, tinc la sensació que veure'ls junts és contemplar un desig fet realitat. El desig de tirar endavant i de ser feliços a base d'amor i de coratge. Aquesta nit jo també me'n vaig a dormir feliç, perquè sé que el desig de l'Anna, en Gavi, la Dana i la Bruna es fa realitat cada dia. L'endemà al matí em llevo, obro la finestra de l'habitació, sento l'alcalde que m'acabava de tirar una foto des de baix. Dic, què fot, Ramon? Home, per deixar constància que t'has aixecat. Dic, Ramon, passa cap a l'Ajuntament, que deus tenir una feina traçada de por. Començo a passejar pel poble i allà davant de l'església en trobo un amb una motxilla que puja i baixa les escales. Què tal? Què fas? Faig cames. Fas cames? Faig cames, sí. Com ho dius? Litus, em diuen. Litus? Sí. Però, perdona, fas cames? Faig cames, sí. Bueno, hòstia, faig però vull dir que... No ho sé, perdona, però vull dir... Si corressis, no, poder, o... Sí, però amb 16 quilos a l'esquena no es corre. Oh! Això està carregat. Sí, sí. O sigui, aquí portes 16 quilos? Ara, en aquest moment, hi ha 16 quilos, avui.
Clar, és que jo t'he vist aquí caminant i dic, hòstia, aquest tio fot exercici, però no. No, sí, està molt sonat, no. No, no, això no, estàs de sonat o...? Una mica, diuen. Ah, carai, val. És més, sí, un estil d'entrenar quan no tinc temps d'anar a muntanya, per tindre les cames mitjanament en forma, com que normalment faig alguna cosa d'alpinisme, he anat a muntanyes bastant altes, llavors intentem... Clar, molts cops portem molta càrrega a l'esquena, llavors el truco per estar mitjanament bé és entrenar sempre amb pes a l'esquena i fer i pujar a baixar escales per fer els quadríceps forts. Per què ho fas, això, tio? Perquè és maco i has d'estar una mica valent per fer alguna cosa. I, bueno... Ah. I el pic aquest... El pic aquest. Anem a patir. El boig de la motxilla. El boig... Mira, no m'atrevia a dir-ho. On és el boig de la motxilla? Ei, què tal, Litus? Bé? Has fet cames avui? Sí? Segur que estaves entrenant, tu? Segur? A veure, un paio amb 16 quilos a l'esquena, pujant i baixant de manera reiterada les escales d'una església, quin pecat vas cometre, per fer aquesta penitència? Quin pecat vas cometre? La devies fotre molt grossa, eh? Com a mínim en aquesta motxilla i reparties coca. Com... No d'aquella fita, no de l'altra, eh? Què hi trobeu, el gust en el patiment? Què? Hòstia, el gust al patiment. No ho sé, és això, no? Sí, pateixes, doncs, però jo crec que sí, quan puges una muntanya, la satisfacció quan fas cim o quan arribes a baix que amb la colla que t'has trobat una cervesa ben fresca amb els amics que ha anat tot bé, la satisfacció aquesta és única. O sigui, és fas tot això? Per una punyetera cervesa al final del viatge. Per una punyetera, és que tu has dit, per una punyetera cervesa. Sí, senyor. Fer muntanya és l'esport de l'inútil. Perquè puges per tornar a baixar. Sí. Ni més ni menys. I arribes a dalt, i la majoria de gent que va fer coses arriben i quan són a l'empuesto els donen un premi, els donen una copa. Jo arribaré a dalt, no em donaran res, arribaré a baix i com no me l'agafi a la cervesa no me la donaran. O sigui, a veure, fer muntanya és l'esport de l'inútil. Això ho diu aquest, eh? Segons tu, en Kilian Jornet seria l'inútil més gros. Seria el campió dels inútils, no?, una mica. Però, Kilian, perdona, hola. Si ens estàs veient, Kilian, que jo t'admiro molt, eh? Vull dir, per mi ets un referent. Que no li fotis cas en aquest, eh? Vull dir que aquest, un que es fot 16 quilos a l'esquena i puja i baixa les escales de l'església i tot això ho fot per una cervesa, ja es veu que no està bé. Ara fot estona que xerrem aquí. Clar, això et deu pesant a tu, no? Sí, clar que ho trobo. Sí, que ho trobo. Vols portar-lo una estona? No. Va, home, va. Provo. Fes unes escales. 16 quilos. 16 quilos, res. I llavors, el boig de la motxilla em diu si ho vull provar i jo, inútil de mi, vaig dir que sí. Espera't. Aquí. Vale. Em carrega la motxilla a l'esquena, 16 quilos. Oh! Hòstia, que sóc inútil, però bé dic que sí. Fem una cosa, fes 10 seguis i et pago la cervesa al bar, va. Si en faig 10, em pagues una cervesa? Pago la cervesa al bar, sí, i les olives si fa falta. Començo a pujar les escales de l'església, vaig fer una mena de via crucis en ple mes de juliol. Com? Va, que anem bé. Dic, ah, prou bé. Dic, carai, aguanto bé. Si ho vols fer més difícil, puja les de dos en dos. No. Al cap de poc dic, collons, prou malament. No aguanto, se'm comencen a carregar les cames. Sí, les cames, tio, eh? Com demà no em pugui moure... Sí, home, demà no sé, el matí si em moure's gaire. Les espatlles carregades. Oh! El boig de la motxilla, vaig rient. Que de què reies, eh? Es pot saber de què reies? Eh? Digue-ho ara públicament aquí, de què reies? Eh? De la cara que feies, de la cara que feies. Eh? Quins pebrots que té, encara em diu de la cara que feies. Ara mateix penso, oi, cony, no passaves per l'altre... Però no saps que no t'hagués trobat. No et deixes trobat, deixes estudiat una mica de feina. Em diu a mi que de passar per davant de l'Iglésia. Santa Maria. Una cosa, Gabriel, quan vagis a Jordània, aquest, no te'l podies pas emportar. Sí? Puc demanar un favor? Quan tu tornis, el deixes allà. Sí. L'última, ja el tenim. Va, ara ets a cim. Imagina't qualsevol cim que tu haguis vist per la tele. No calla, i el tio no calla, tio. No, home, ja el tenim. Va. I vinc, avall. Jo ja no podia més. Hòstia, els cames, tio. I al final, 10 vegades... I l'última, què tal? Bé. Ho vaig aconseguir. I ell se m'acosta i em diu, ara que ho has aconseguit, no et sents més bé?
Dic, becalla inútil. T'ho juro, tio, que és de lo més absurd que he fotut en ma vida, tio. Puc veure què hi ha dintre? Sí, home, sí, tranquil. No t'enganyo, eh? I ja està. Ara em deus una cervesa, no? Home, és tal com hem quedat. Tal com hem quedat. Pujar i baixar escales pot semblar una manera inútil de passar el temps. Però en el fons, crec que en Litus té raó. Quan has aconseguit fer el cim, després d'un gran esforç, és quan més aprecies la recompensa i la bona companyia. I llavors camino una mica pels afores del poble, veig una casa i tot de bicicletes. Mira, burricleta. Hola, burricleta. Sí. Oh, oh, hey. Com et dius? Jo sóc la Regina. Regina? Sí. Molt bé, Regina. Lloguer de bicicletes, no? Bicicletes elèctriques, rural, per fer camins, per conèixer l'entorn i poder passejar amb la família i gaudir d'una ruta. Jo fomento el badar, perquè no ens deixen badar. Nen, no badis. És veritat, badar és una mica de meditar. Té connotacions negatives, sí. No? Ah, estava allà badant, saps? Sí. En canvi, sí, és veritat. És fantàstic, badar. On és la Regina? Hola, Regina. Tu vas venir aquí a Perafita a badar? Doncs no sé si és el lloc més indicat, eh? Perquè jo, amb tot el que he viscut aquí, no he tingut temps ni de badar, eh? Escolta'm, Regina, si jo agafo una burricleta d'aquestes, quina ruta em suggereixes per anar a badar? Totes les rutes són molt maques i... Una. Mira'm a mi. Jo et poso la ruta número 2 i... Ruta número 2? I... Aquí? Ah, DGPS! Et deixo que et sorprenguis. Ah. I després la Regina em va preparar una ruta pel Lluçanès per anar a badar. Regina. Endavant, gaudeix i bada. Em vaig a badar. Agafo la burricleta i vinga, començo a tirar. Quins entorns més macos que teniu aquí a Lluçanès. Jo anava badant. Dic badar, badar. Veig a la Toni i dic, Toni! Escolta, me queda coca? Diu, te'n guardo dues. No, només en vull una. Te'n guardaré tres. Que només en vull una. Mira, ni tu ni jo, em diu. Te'n guardo cinc. Dic, hòstia, aquesta dona com en sap de vendre, eh? Faig una baixada, la bicicleta veig que m'agafa velocitat, noto un flash, dic, hòstia, un radar. I no, era l'alcalde que em va fer una foto. Veig la Montse amb totes les nenes, i em diu, Quim, fes l'avió. Dic, no, home, no, que me la fotré. Diu, fem el que me la fotré? Fem-ho, ah, ah, ah. Em creu amb en Robert, que anava amb un carretó ple de fang. Dic, on te vas? Diu, no, avui els cavalls els hi toca mascareta exfoliada. Segueixo tirant, passo per davant de l'església, veig en Litus pujant les escales, dic, què, entrenant? Diu, no, vaig a missa. Dic, hòstia, aquesta no me l'esperava. I allà en un camp veig en Gabriel, l'Anna i les nenes amb una flor, una dent de lleó, i la bufen. Dic, què? Heu de demanar un desig. No me'l digueu. Ja el sé. M'han dit que l'alzina bonica de Busquets s'aixeca des de fa més d'un mil·lenni a la vora del camí. Una fita ferma i a la vegada acollidora. Ara puc dir que els perafitencs i perafitenques també afronten la vida amb una barreja única de fortalesa i tendresa. I que conèixer-los ha estat una fita que no oblidaré mai. Well, I wish I could, but I know I can't. Gent de Perafita, he passat 48 hores amb vosaltres. A veure, no coneixia el vostre poble? Home,
n'havia sentit a parlar, les coques de Perafita, però a partir d'ara quan em diguin Quim, què tal és Perafita? Tu que hi has estat? Diré, mireu, Perafita, unes coques boníssimes. Però a mi encara m'ha agradat molt més la seva gent. Gent de Perafita, sou molt bona gent. Quantes fotos has tirat durant el monòleg? No ho sap. Que quedi constància, eh? Que quedi constància. Sí. Toni, quant hi ha aquí de coca? Un quilo ben bé. Un quilo de coca? Un quilo de coca. Litus, més. Montse, et podria demanar un exercici dels teus? Acomiadem el programa. Ah, mira, acomiadem el programa. Oh, sole mio.